Hola a tots i a totes. Un home tot sol us acompanyarà durant 6 capítols on narrem algunes de les històries més fascinants, extravagants i fins i tot sobrenaturals que han passat a les nostres illes. Parlarem d'estrelles de Hollywood extraviades, de mentiders professionals, d'un segrest d'un avió a Son Sant Joan i, com no podia ser d'una altra manera, també parlarem d'extraterrestres. Com que un home tot sol no sempre s'abasta, com diu la cançó, també ens acompanyaran algunes de les persones més il·lusionants d'aquesta illa. Inadaptats, bojos, tocapes a tramuntana, visionaris, gent que mola bastant. En el primer capítol parlarem d'un tema que li dec la meva ínfima fama. Començarem amb anys 70, transició espanyola, militars nord-americans a la Serra Tramuntana, Mike Oldfield, el bar Memphis i ovnis. Això d'aquí és un home tot sol, jo soc en Guillem Miró, tot i que avui me podeu dir en Guillem dels ovnis. Som-hi, començam. Estic molt il·lusionat per aquest primer capítol, que és d'un tema que a mi personalment me toca molt de prop. Per qui no ho sapigueu, jo soc de Sóller, soc fill d'Anna Margalida de Sayuna i el fill de Mestre Andreu, per tant, tenc sort o tens privilegi d'haver tingut fonts molt directes, d'aquest cas d'extraterrestres, ja que la informació que explicaré avui no hi ha registre escrit, podeu trobar molt poca cosa per internet, perquè són coses dels anys 70, tampoc hi ha vídeos, només hi ha petits documentals on només se troben fragments, i la informació aquesta s'ha tret a peu de carrer, amb meus pares, coneguts, amics d'amics, i sobretot molt de documents inèdits que no ha vist pràcticament ningú. Moltes coses que us explicaré no se poden comprovar, només s'han de creure, però jo vos puc assegurar que la gent que m'ho ha dit ho diu amb una convicció brutal i no puc fer més que creure-m'ho. L'altre tema, això va d'ovnis, però jo no sóc Iker Jiménez, no intento ser un fantasma, és un capítol que intentaré ser el més honest possible i vos contaré el millor que pugui i el que m'han transmet. Que los ovnis parecen tener una predilección especial por las costas y en concreto por las islas. Existan bases submarinas de estos objetos volantes no identificados. En Mallorca se ven ovnis con mucha frecuencia y se ven saliendo del mar, unas extrañas bolas que a veces, en ocasiones, persiguen incluso a los aviones. Que una bola muy pequeñita se fue haciendo grande hasta ponerse sobre nuestro coche. Y de esa bola despidió otra que fue al mar de un color rojo intermitente, cayó dentro del mar. La bola, cuando el señor se puso nervioso, pues desapareció tras la montaña. Esto fue el primer encuentro que tuve. Acabeu d'escoltar en Jiménez de l'Oso i en Joan Coll en una entrevista a un programa que és meravellós, que ja voleu passar l'enllaç. Llavors, per posar una mica de pretext, Sóller en els anys 70 va ser el punt de trobada més important de l'ufologia europea durant els anys 70 i a principis dels 80. Va congregar experts de tot el món que vengueren per veure ovnis, van venir parapsicòlegs, van produir un documental alemany, un documental anglès, me consta que també un documental de Ràdio i Televisió Espanyola, i va venir en Jiménez de l'Oso més d'una vegada. Només se pot trobar vídeo de la segona vegada, la primera no s'ha pogut trobar. Llavors, estem parlant que la febre ufològica va ser tan gran que el dia 22 de juny del 1978, més de 9.000 persones procedents de per totes bandes del món, gent que va venir de Mèxic, fins i tot gent va venir de Rússia, que això sí que està documentat, vengueren fins a Sóller per veure la primera arribada extraterrestre. El context és, per gent que no ho sàpiga, Sóller en aquella època tenia 9.000, 10.000 habitants. Estem parlant que la meitat de la població era població normal i l'altra meitat en aquell moment se va duplicar en gent que venia a veure extraterrestres. Llavors, què venia a fer aquesta gent? Perquè el dia 22 de juny, aquella matinada, hi havia gent que venia cadascú en la seva idea. Hi havia gent que venia senzillament a veure llums a la muntanya, però hi havia més d'un i més de dos, que després parlarem del cas d'un concret que ja coneixereu, que és molt divertit, que venia literalment perquè pensava que vendria una nau espacial baixaria, de fet fins i tot sap on baixaria perquè hi ha un heliport que encara d'avui existeix. Llavors aquell heliport estava construït especialment perquè baixés la nau extraterrestre i s'endugués a més d'una persona. Per explicar-vos també, afegir una mica més de context, penseu que estem en 1970 a Sóller. Sóller ara mateix és dels pobles més famosos que hi ha a Espanya, hi ha gent dels Estats Units que ve a veure'ls, una cosa que és una passada, però estem parlant que als anys 70 Sóller era un poble envoltat de muntanyes que no tenia túnel, llavors per entrar i per sortir havia de passar uns 30-40 minuts en cotxe, i a més que Mallorca era una illa al mig del Mediterrani, que ara mateix el turisme està a tope, però en aquell moment estava en moments incipients.
tampoc hi havia internet, llavors aquí se generen moltes preguntes, perquè no és que fos un lloc cèntric, un lloc de pas, sinó un lloc que la gent li ha de posar molt d'esforç per arribar allà. Soia del 78, aquella trobada més o menys està al mateix nivell que el cas Roosevelt o la Guerra dels Mons de Orson Welles, fins i tot que l'Àrea 51. Hi ha gent que dirà, que m'estàs exagerant. Home, estic exagerant una miqueta, però només una miqueta, perquè si seguim els documents que se van publicar durant aquells anys, amb molt de diaris nacionals, fins i tot diaris alemans, d'Anglaterra, algun rus, que hi ha un document rus, molt petitet, després molt de revistes especialitzades, una revista que es diu STEM Desk, que està en molts idiomes, que era a nivell europeu, que l'anaven traduint. Si feien cas en aquestes revistes, s'estava parlant moltíssim. El tema és que, clar, els nord-americans m'oferien 25 pel·lícules i nosaltres, estem fent d'aquí un podcast. Llavors, preguntes que se generen al llarg d'aquest capítol que intentaran respondre. Després apareixen moltes més preguntes que són difícils de respondre, algunes són directament impossibles i vos deixo allà que vosaltres decidigueu. Llavors, la primera pregunta és: què són aquestes llums que apareixien a la muntanya? Perquè literalment apareixien llums a la muntanya i tenim moltíssims testimonis. La segona pregunta és com tanta gent s'ho va creure. No creure, perquè la gent que ho va és testimoni, sinó les segones persones. És a dir, la gent de Rússia, o la gent que va venir de Madrid per no anar tant enfora, o gent que va venir del País Basc i de Galícia, gent de... Com la van convèncer per venir? Perquè per una foto de diari te convenç? Com ho van aconseguir això? I la tercera és: dia 22 de juny del 1978 havien d'arribar els extraterrestres. Per què? Perquè van posar aquest dia, perquè aquesta hora, perquè arribaven a les 12 del vespre, perquè a les 00 havien d'arribar, no arriben a les 14:25, no, a les 00 de 22 de juny de 1978. Per què aquest dia? Intentaré respondre aquestes preguntes. No us asseguro una resposta clara, perquè les coses se posen divertides. Aquesta història me toca de prop no només perquè sigui a Soia, sinó perquè l'any 2020 vaig fer un curtmetratge que s'anomia Avistament de 1978, que era un curtmetratge que xerrava d'aquesta història mateix, però en paral·lel ho anava mesclant amb suplantació d'identitat de mallorquins que havien desaparegut i aquestes coses. Però què va passar? Que una vegada va estar publicat, va tenir cert renom i estic molt content, se va publicar a les xarxes socials, se va descarregar, se va començar a enviar per WhatsApp, i va passar una cosa que no havia passat mai, és que em va començar a escriure gent per Instagram comentant-me coses. Hi havia tipus de gent que jo també he vist ovnis a Soia, jo també he vist ovnis a Santa Eugeni, he vist ovnis a Campos, m'agradaria passar-te informació, altra gent que coneixia gent que havia viscut experiències estranyes. Llavors hi havia un altre tipus de gent que era bastant divertit, que era una dona m'ha contactat dient que tenia un nòvio mallorquí que crec que havia estat abduït, perquè fa setmanes, quasi mesos, que no li estava contestant els missatges i era molt estrany el que estava passant. Llavors, si hi ha un home mallorquí que tenia un ex-lot l'any 2020 que somia Jasmine, que li digui que està bé, perquè aquesta dona va preferir pensar que aquest jove latilové mallorquí havia estat abduït pels extraterrestres abans de pensar que li estava fent ghosting. Me fa gràcia com va confondre els conceptes extraterrestres amb fantasmes. Deixant aquesta dona a part, el que va passar que va disparar la idea de fer aquest programa va ser que un dia mon pare m'ha cridar i m'ha explicat una cosa divertida que, espero que vos expliqui millor ell, ¿vale? Un dissabte vaig anar a comprar a ses pares i mentre triava quina pizza volia comprar, una dona se me va atracar per darrere i me va dir amb veu molt baixa: "El teu fill encara està interessat amb això dels ovnis." I m'ho deia mentre caminava i sense mirar-me. Semblava que ningú pogués veure que estaven conversant. Li vaig dir que sí, i ella va seguir xerrant-me i triant productes i posant-los dins el seu cartó. Digue-li que tinc una carpeta amb informació que ningú sap. Va seguir comprant, posant productes dins el seu cartó, i quan va passar a prop meu, en sucat cot, va dir: "Ja me diràs coses." Llavors, clar, aquesta dona va sortir per la porta i no la van tornar a veure mai més. No, mentida. El que va passar és que aquesta dona vaig cercar el següent dia en el Facebook i vaig descobrir que, curiosament, era veïnada d'on vivia mon pare i mon mare. La vaig anar a veure i resulta que en el Florentina Torrents és la neboda d'en Joan Coll. En Joan Coll va ser el principal instigador, com he dit abans, del moviment ufològic i també propietari del bar Memphis, que després en parlarem. Sé que estic fent molt de preàmbul, però crec que és necessari anar poquet a poquet perquè hi ha molta informació que digerir.
Llavors, un poquet de context històric de Sóller en aquell moment. Sóller, un poble al mig de Serra Tramuntana, com he dit abans, de difícil accés perquè no hi havia túnel, estava passant la transició espanyola dels 70 als 80, això passava més bé a nivell nacional. A part d'això, hi havia la presència nord-americana a la Serra Tramuntana. Què significa? Que dalt de tot d'Espuig Major hi havia una base militar que s'anomia, se nom EVA 07, que se va inaugurar en 1957 per mismíssim general Franco. Després ho podem explicar millor. Té pes, això, té pes. Un poble en aquell moment tan apartat, de cop posa una base militar on venen nord-americans tot el dia, això genera sinergies divertides. També, què més passava a Sóller? Sóller era un poble que tenia molta cultura, era famós per això. De fet, hi ha un article molt interessant en el diari de Mallorca que és Muerte, Cines, Sóller. Bueno, el titular és una mica fort, que és el éxito del cine en Sóller se puede asociar a múltiples factores. Per què diu això? Perquè en aquell moment, en els anys 70 i 60, fins i tot abans, hi havia 17 sales de projecció de cinema o que feien representació de teatre i fins i tot de màgia. Estem parlant de 17 sales. Ara mateix a Sóller hi ha 0 sales. Coses que passen d'escultura, perquè se'n va cap a baix. Per què dic això? Perquè és un poble on se projectaven moltes pel·lícules i això té que veure amb la imaginació dels extraterrestres. Com a per curiositat, quines pel·lícules se projectaven a Sóller? Pues, les pel·lícules de Star Wars, algunes d'en Bruce Lee, d'Operación Dragón i tal, però una cosa que m'ha paregut molt divertida investigar, que quan cercava informació dels avistaments, de vora dels avistaments havia anuncis de pel·lícules que se projectaven, que ara vull llegir un parell de títols que us faran riure bastant. No només en la transició espanyola, sinó una miqueta abans de la transició, m'han contat que hi havia gent que duia pel·lícules de contrabando, des de França, des d'Alemanya, amb pel·lícules dins maletes. Aquesta pel·lícula de contrabando, òbviament, era superprohibit que se projectessin i, curiosament, se projectaven dies molt especials, que eren els dies de jornades més cristianes, no? De festes més catòliques. Per què? Perquè s'asseguraven que no hi hagués cap capellà que s'escandalitzés. Llavors, el dia de Pasqua, el dia de Reis, aquests dies eren els dies on hi havia nucli dur en el cine, hi havia ja mai més ben dit. Però bueno, una vegada va venir la transició espanyola i tal, se va alliberar una mica i us explico algunes pel·lícules que m'he trobat anunciades al diari. Una pel·lícula que m'ha cridat l'atenció és, surt a la veu de Sóller, on es costadet Auch Ninochka i It's Holgen Auch, traduït com Las calientes bolcheviques, també conegut pel segon títol Las rameras del Volga. Bueno, és interessant com mesclaven propaganda política soviètica amb dones en pèl. També La respetable dama burguesa, una pel·lícula que, bueno, aquesta sí que té bona nota, i el títol, el pòster era molt interessant. Llavors, a tot això, tant de cine i tal, creava un ambient on la gent tenia molta imaginació i volia participar a la creació, i això ho connecta totalment amb veure ovnis. I amb aquesta passió també va néixer un grup que s'anomia el grup Vilma, que és un grup de sollerics que feien pel·lícules casolanes, hi havia documentals, hi havia ficcions, feien fins i tot stop motion. Estava liderat per en Xes Mariaina i uns quants més, i se poden trobar per internet les pel·lícules a dia d'avui, són molt interessants. Realment van ser un pioners en el cinema. Tot això a part dels extraterrestres. Com aquesta gent va afavorir en el fenomen ovni? Bueno, per raons òbvies ho explicarem més endavant. Protagonistes. Entram en els protagonistes de la nostra història. En tenim un que és molt clar, però altres que han ajudat a contribuir. La primera persona que m'agradaria parlar, i també agrair des d'aquí, és na Trini de Can Serra, na Trini Morell, que era una gran amiga d'en Joan Coll, d'en Joan del Memphis. Les coses més interessants que explicaré avui m'ho ha explicat ella de primera mà, i vaja, era una dona que és moderna a dia d'avui, imagineu-vos lo moderna que era en els anys 70. Va estudiar a Londres, parlava anglès. Per mi és una fora de sèrie. I ella durant tota aquesta època estava directament involucrada en el moment ufològic, amb el camí d'en Joan, fins i tot va sortir a la tele donant declaracions sobre que havia vist extraterrestres. Després us explicaré que m'ha contat off the record na Trini. Un altre personatge molt interessant també és en Pep Climent. En Pep Climent era un mecànic de Sóller que també va participar activament en el creixement del moviment ufològic. És un testimoni de ses llums i va ser un dels autors d'una de les fotos que va donar la volta al món. Aquí us poso un petit fragment de com parla que ell va viure, no només els va veure, sinó que els va patir, els va sentir, els extraterrestres. Desde esas fechas empezaste a encontrarte mal. Sí, siempre he tenido una cosa, otra. Ahora mismo estoy que mañana tengo que ingresar. Pero tú relacionas ese malestar tuyo, ese No lo encontrarte sé. mal, ¿lo relacionas con aquello o no? Yo de aquel día me encuentro mal, ahora yo no soy ningún científico para poner estas opiniones. Llavors, en Pep Climent també és un personatge a tenir en compte que va ser molt útil o va instigar molt fort aquest moviment ufològic. Ara sí, arribam en Joan Coll. Joan Coll és un personatge fascinant. Tenim en Joan Coll,
també conegut com Johnny Memphis, perquè alguns diaris que l'entrevistaven en anglès no li deien Joan Coll, li haguessin pogut dir John Neck, però no, li van dir, per lo que fos, Johnny Memphis. Tothom, mos encantaria tots tenir un nom així de xulo, no? Johnny Memphis. Llavors, en Johnny Memphis, o Joan Coll, va ser un dels principals impulsors i crec que dels personatges més enigmàtics, entranyables i més divertits que ha hagut a Sóller segur. Que ha hagut a Balears, el més probable, i crec que està a nivell espanyol. A nivell espanyol és un tio superinteressant. Va ser testimoni, també va fer fotografies, i va arribar a tenir, no sé si, no vull dir que va ser fama internacional, però sí que el van entrevistar a molt de diaris, i va ser el protagonista del documental alemany, que diuen el nom del director, que ja la posaré aquí baix perquè no me'n record, i el nom de la productora, està a 3 diaris diferents, diguem Internom i tal, està anunciat el documental, però no se pot trobar el documental d'avui, és una pena. Si qualcú té el documental aquest, que se va publicar l'any 80 a Alemanya, estaria encantat de veure'l. En Joan Coll era el concu de na Florentina, que és incident que us he explicat abans, és el bar, llavors, de Florentina, és la seva neboda, i juntament amb en Joan Torrents, que són, Florentina i Joan són germans, tots dos nebots d'en Joan Coll, han estat els que m'han explicat moltíssimes coses d'en Joan i també m'han facilitat moltíssims papers que en Joan al llarg de la seva vida anava fent. Cada vegada que sortien els diaris ho retallava i ho enganxava un paper. Allà també agafava imatges suggerents, escrivia poemes, pensaments, que m'ha contat la seva família d'en Joan. En Joan és un tipus molt familiar, una persona molt carinyosa, tenia moltíssims amics, era divertit i amb un sentit de humor molt especial. I això no és una tonteria perquè és rellevant per la història. I també tothom el descrivia com un tio lliure. Què significa un tio lliure? Coses que fa en Joan. En aquest sentit de humor especial. Per exemple, m'ha contat a Trini que ell quan vivia a Londres, en Joan li va dir, te puc venir a visitar? I na Trini va dir, clar, quan vulguis. I al cap d'un grapat de dies se va presentar en sa moto. Va estar amb ell un parell de dies i va dir, me vull tornar. I va desaparèixer com va venir. I la pregunta és, com va arribar fins a Londres en moto des de Sóller? Que hi ha moltes preguntes que ningú ha respost, però és un tipus que devia tenir aquest ímpetu. Altres coses que fa, se posava una bombilla a la boca i agafava un cable pelat, ho ficava dins l'endoi i de cop, la bombilla s'encenia. I és com, ostres, i jo l'electricitat me passa per de dins però no afecta ni me fa mal. I és com, i passava de veres. Llavors, o realment no senties l'electricitat o feia qualque tipus de truc de màgia per riure, no? Però aquí està la gràcia. Mirant els papers d'en Joan, us puc assegurar que en Joan era un tio sensible, escrivia poemes i els seus pensaments i ho mesclava amb imatges. I això ho fa superinteressant. Per exemple, hi ha una frase que escriu a una foto, que està rateada i enganxada, que posa «No se debe invertir en comprar lo que no produce». I això està escrit damunt una foto d'una monja i un militar. És a dir, ateu i antimilitarista era. Una altra frase molt interessant d'en Joan, el Memphis és el seu bar, que després parlarem d'ell, el Memphis es, si por causa de la crisis económica hemos tenido que vender nuestro cuerpo al gobierno, no cometamos el error de vender el alma. Luego de nuevo se dibujará en los rostros la alegre y sincera sonrisa que atenta a nuestros semejantes. Hemos perdido. Y por culpa de unas monedas que ni llevan nuestra esfinge. Com podem veure, en Joan no era ni molt militarista, una miqueta ateu i també, per lo que pareix, bastant anticapitalista. També és l'època d'aquell moment. Clarament era un tipus carismàtic que aquestes coses escrites no només és sinó que també els predicava. M'aturo aquí, no vull xerrar més d'en Joan perquè més endavant mos trobarem coses molt interessants. Més persones que mos trobarem, per exemple, hi havia en Jiménez de l'Oso, no? Sabeu qui és, no? Un fòleg expert en lo sobrenatural que va arrasar en els anys 70, 80, fins als 90. Una altra persona que també mos trobam és en... vos diré, espero que vos digui el nom en Jiménez de l'Oso, que vos digui el nom. Contamos con esa opinión, con don Pedro Crespi, que es teniente coronel del Ejército del Aire y jefe de telecomunicación del Escuadrón de Vigilancia. Don Pedro Crespi. Don Pedro Crespi és un teniente coronel d'Ejército del Aire, com ha dit, que era un militar que va donar una mica de força en el moviment, perquè els militars normalment no se posicionen, però ell va ser un militar que va dir no són ovnis, o sigui, no són extraterrestres, són ovnis, i després va començar a ficar algo cierto tiene que haber. Llavors va ser un militar que va donar una mica d'ales i era molt amic d'en Joan Coll, i ara anam en els espais.
que tothom vol anar directament a Negrada, què va passar, però deixeu-me explicar molt ràpid de lo que, una miqueta dels espais, perquè és interessant, perquè hem parlat del bar Memphis, que en Joan Coll era l'amo, que és important del bar Memphis. Bar Memphis és, bàsicament, era l'espai on anava tothom a xerrar amb en Joan i és on va néixer tota la febre ufològica. I aquest bar és bastant divertit perquè surt fins i tot en els diaris articles d'opinió que insulten, defensen, ataquen, és a dir, era un bar que podem dir com a mínim controvertit. I se troben opinions de tot. Per exemple, quan entraves en el bar, hi havia la frase escrita, just entraves, i hi havia la frase que posava: no vens per veure el que hi ha a dins, sinó per oblidar el que hi ha de fora. I això enganxa molt bé, perquè quan en Joan va començar a regentar el bar, el primer que va fer va ser posar teles negres, era un bar que era amb vidres, i tu veus de dins i de fora de dins i de fora. Ell va posar teles negres perquè no se pogués veure cap endins, i quan estava dins tampoc de fora. Llavors, això li donava un misticisme, que és el que passa en el Memphis, se queda en el Memphis. Llavors, la clientela era molt, molt variada, hi havia molta gent del poble, però també era dels bars on anaven més turistes, no turistes, sinó gent que vivia a Solla, però no era de Solla, com per exemple els militars. Per què anaven en aquell bar els militars i no un altre? Els militars nord-americans, perquè diuen que en Joan devia tenir un molt bon gust musical, o el que fos, i tenia una màquina de discos, i posava el primer que posava rock, posava King Crimson, posava els Beatles, posava Mike Oldfield, i llavors, clar, això tenia un rotllo, i si gent de Solla, en plan, que aquí posa música com Déu mana, i això també atreia en els nord-americans, evidentment. A les parets, que hi havia les parets del bar Memphis, ell anava retallant els diaris i com més internacionals, amb més ganes, i ho anava aferrant dins quadres per la paret. A tot això, també hi havia una cosa molt interessant que tenia en Joan, que just quan entraves, en el fons de tot, estava presidit el bar Memphis per una deessa budista d'aquestes que tenen molt, molt de braços. Guardava això de l'estàtua perquè dona voltes en aquesta història de l'estàtua. També estava decorat amb uns quadros de Shauris Lawrence, que era una model de Coco Chanel que va viure a Solla als anys 70, que se va comprar una casa en el carrer de Sa Lluna, que és el carrer més principal, que sabeu que era model i també era pintora, i pintava uns quadros que diuen que eren molt impressionants. No han tingut la sort de veure'ls perquè van desaparèixer com tantes coses. I eren quadros molt surrealistes i molt plenes de color. I diuen que a vegades aquesta lota no tenia dubtes per pagar o per lo que fos, li regalava quadros a en Joan i en Joan lo convidava. No sabem que va anar primer, però en Joan li encantava tenir aquests quadros que estaven repartits per tot. També aquesta dona té històries ben divertides que després contarem més endavant. Per què tenia mala fama el bar? Perquè fins ara només han contat coses bones, però són poc extravagants. Bueno, perquè en Joan tenia les seves coses, i com ja han llegit abans, era una mica anticlerical. I a vegades se vestia de capellà, perquè sí, per predicar, per donar show a la clientela, imagino. De fet, m'ha contat, imagino que ho puc contar, perquè m'ho ha contat a mi, no deu ser un secret d'estat, Nathalie m'ha dit que ella se va casar en el bar Memphis, se va casar entre cometes, no se va casar de mentida, perquè qui el va casar va ser en Joan Coll vestit de capellà. I ella va vestir de núvia i tot, i van fer esparipé de que en Joan es va fer de capellà. Te pots imaginar que això, la gent més tradicional del poble, potser no li fa tanta gràcia. Una altra cosa per lo que tenia una mica de mala fama era perquè hi havia, o se sospitava que hi havia molta droga. M'han comentat, tothom que hi anava, que realment no hi havia tanta droga, no és que fos allà tal. La droga dolenta estava a un altre bar. Allà el que passava és que s'ho passaven molt bé, li donaven a la botella com per tot, i supos que una mica de grifa se fumava, i alguna coseta més. Una història que només us puc explicar fins que va entrar de dins va ser que un dia aquesta model de Coco Chanel no sabent com, va trobar un tricorni. Tenia un tricorni de Guàrdia Civil. I no se li va córrer cap altra cosa que despullar-se. Llavors anava amb pilota picada pel carrer de Sa Lluna fins a arribar a la plaça de la Constitució. Imagineu-vos, en els anys 70, quasi 80, una dona que és model de Coco Chanel, rossa, alta, prima, amb pilota picada amb un tricorni en el cap. Què va passar? Què va fer aquesta dona quan va arribar a la plaça i la va liar? Pues va entrar en el bar Memphis. I què va passar dins el bar Memphis? Pues se queda dins el bar Memphis. I si voleu que us expliquis història de què va passar de dins, pues m'heu de citar en el bar Memphis, perquè el que passa en el bar Memphis se queda en el bar Memphis. M'entens? A mi m'han explicat el que va passar,
però m'ha explicat qualcú que me va citar allà. I són coses que s'han de respectar, s'han de respectar. El més graciós d'aquesta mala fama és que està molt documentada i en Joan la reteava i l'enganxava. Jo vas trobar molt d'articles en el diari on tracten, que el bar Memphis està ple de drogats, però pitjor, drogats encara és poc. Diuen que són ateus, que són heretges, que són satànics. Clar, t'acaben per aquesta direcció i en Joan encantadíssim, perquè ell era més ateu que res, com heu vist, i també és divertit perquè hi havia gent que li contestava, entre elles na Margalida Miro, que curiosament jo Guillem Miró, perquè és la meva tia jove, que ella anava molt sovint al bar Memphis i m'ha explicat que era un bar meravellós i que anaven les seves amigues cada matí a fer cafè, perquè en Joan era l'home més agradable que hi havia a la plaça i el tipus més simpàtic i que a més els hi feia riure i s'ho passava molt bé. Això sí, ella va escriure un article amb les seves amigues defensant el bar Memphis, però l'article acaba dient: nosaltres mos quedem de fora, no entrant de dins. És a dir, el defensa, però tampoc he vist el que ha darrere les cortines, no? Això també em fa gràcia defensar-ho, però, cuidao, el que passa aquí. Resumint una miqueta, per mi el bar Memphis era el bar perfecte, el bar que mos agradaria tenir tots de vora a Can Nostra, i en Joan era el cambrer que mos agradaria tenir a tots, imagino. També hem de dir que en els anys 70 la gent era més conservadora, llavors podem entendre que xuqués aquest bar. Però aquest bar tenia moltíssim d'èxit i la gent que entrava tenia bastant estigma. Llavors, per què tenia tant d'èxit aquest bar? Una clientela molt habitual que tenia en Joan era els nord-americans de la base militar, que apareixien allà amb una Ray-Ban, eren tios així al tots forts perquè tots eren militars, diuen que eren els primers negres que van arribar a Solla, que més venien amb un Chevrolet Vega, m'han contat de 8 vàlvules, jo no tenc ni idea de cotxos, però me deien que arribaven en cotxazos, baixaven, entraven al bar Memphis, sortien, tenia aquest misticisme de, uah, tio, a damunt de que era així de guai, així d'estrany, a damunt tenia molta clientela i els americans pagaven en dòlars i se'ls deixaven. Llavors era un bar que anava vent en popa. Anàvem a la base militar nord-americana que hi havia a Solla, de tot el Puigmajor, que podem xerrar d'això. El nom EVA 07, com he dit, inaugurada en 1957 per Míssil General Franco, i van construir carreteres per pujar els radars, i és un bon radar, que és una cosa que és bestial, i de fet diuen que en aquell moment el radar podia veure fins i tot avions des de Turquia, o sigui que van posar militars a tecnologia molt punta a Mallorca per poder controlar tot el Mediterrani. O sigui, no anava de bromes aquella base. Llavors entenem que les llums que saben de coses rares, potser realment hi havia coses rares allà, perquè els yanquis són molt seus i potser fan les seves cosetes. Gent que no parla l'idioma, estan tot el dia per amunt i per avall, mirant radars, sent d'això que està passant, que saben ells, perquè hi ha una zona vallada molt gran, que els mallorquins i ningú no pot entrar allà. Llavors això també dona la sensació de que està passant aquí, no? Abans d'entrar a la cronologia, vos promet que entrarem ara d'aquí poquet a la cronologia. Penseu que dels 70 als 80 va haver un canvi molt fort, imagino que molta gent que m'escolta ja s'ho pot imaginar, però només per recordar-ho, van passar d'una dictadura, d'un nacionalcatolicisme que apretava tothom i tothom havia de la mateixa manera avorrida i grisa, a de cop aquest jugo que apretava tothom, pum, per un dia, gràcies a Déu, millor dit, perquè se va morir de vell, el tio, se va afluixar, i les coses van començar a ser possibles. Llavors, va ser una època on, per el que m'han contat tots els testimonis, els joves tenien la sensació que tot era possible. És a dir, el canvi és possible, no només és possible, sinó que està duent-se ara mateix. Llavors, això no només dona esperança, sinó que dona la sensació de que podem crear coses noves. I això té sentit una miqueta connectant amb noves religions, noves formes d'entendre el món, que van entrar noves religions, almenys noves formes de pensar. I això és interessant. També recordeu que un altre detall és que estàvem a la Guerra Freda. I bueno, mos entenem, Guerra Freda, Estats Units, Rússia, proves nuclears, mos entenem, tothom la Guerra Freda. I això dona sensació de tothom mirant a dalt perquè no sabem si qualque dia mos caurà una bomba. Som-hi, ara sí que anem a la cronologia dels fets. Començant per 1952. Tranquil, aniran ràpid, els primers anys van ràpid. El 16 d'octubre de 1952, un ovni va aparèixer a Vilafranca. Un artefacto extraño cruzó por Vilafranca. Platillos voladores volando por el cielo barcelonès. Això deia un altre diari que suposadament va ser el mateix dia, llavors creuen que va passar d'una banda a l'altra.
Llavors també hi havia un altre que posava platillo volante sobre campos i clar, durant els anys 50-55 van sortir regularment petits albiraments de llums estranyes al cel. Curiosament, això és molt divertit veure els diaris de l'època perquè més d'un diari publiquen anuncis de cinemes, i llavors els cinemes volien captar l'atenció i és molt graciós quan s'anuncien perquè n'hi ha un que posa el mundo está en peligro, atención a los cielos, vigilen el espacio, un platillo volante viene hacia Palma. I de cop la pel·lícula és El enigma de otro mundo, que es projectava en el cine Palacio Avenida. El graciós com utilitzaven les notícies locals que passaven a Campos, passaven a Vilafranca, fins i tot a Palma, per fer anuncis d'una pel·lícula mundialment famosa, no? En 1957 fins als anys 60 va ser quan se va instal·lar la base militar a Sóller i va començar l'impacte una mica de qui és aquesta gent que venen a construir coses estranyes. En 1970 i qualque cosa, ningú m'ha sabut assegurar-ho, va ser quan en Joan Coll va agafar Bar Memphis, el va començar a dur ell i van començar a canviar les coses. En 1976 se van projectar a Sóller, que se pot trobar a la Bou i en el setmanari, d'UFO Incident, que era de 1975, doncs aquesta pel·lícula se va projectar, no sé com va arribar a Sóller, se va projectar a Sóller. Imagino que també els programadors de Sóller havien dit bases nord-americanes, això ens pot funcionar. Un altre és Planet Blur, del 1962, que és una missió soviètica a Venus que tracta sobre criatures exòtriques, que també troben un ambient hostil, Bueno, és una típica pel·lícula d'extraterrestres. En 1977 ja se troben bastantes veus anònimes que diuen que veuen coses per la muntanya de Sóller. Vull dir, això ja estava picant pedra. El que jo he pogut trobar. Imagino que de veu, en plan relats orals, ja n'hi deu haver moltes més. Llavors, arribam dia 7 de juny. El que he trobat és que el 7 de juny és el dia que me diuen que va ser la primera foto que varen fer. No és la foto famosa que ha circulat per portades de diaris internacionals, va ser una foto que se veu un puntet allà, que se veu la primera foto d'un ovni. Quin és el tema? Aquesta foto no va ser famosa, no va arribar, no va calar. Vaig demanar perquè, que una vegada tens la foto, l'has d'enviar. Ara la pots multiplicar, però jo l'enviant-se de veres. I m'han comentat que els que van fer la foto van fer un d'això, van enviar un diari de tirada nacional, amb una carta escrita en mà, dient, hemos visto esto, es en Sóller, no sé què, i no van contestar i se van quedar sense foto. Coses que passen quan tu envies una foto en aquella època. I clar, sabeu que van perdre els negatius, una foto que no podrem veure mai més perquè va quedar per una redacció. Què va passar durant juliol i agost d'aquest període? Hi ha molt més testimonis d'extraterrestres. Però el més graciós de tot és on són aquests testimonis extraterrestres. Resultava que l'Iglesi, en el campanar, va instal·lar una ràdio eclesiàstica. Hi havia un programa nocturn que la gràcia era que els locutors parlaven de la paraula de Déu, recitaven alguns evangelis i després obrien el torn de paraula. I el que passava és que la gent del poble cridava per telèfon. I per què cridava? Pues explicar, per contar una mica de les seves penes i donar una mica d'assessorament espiritual, els seus dubtes. Era un tema de... Bueno, realment la funció era molt interessant, com un psicòleg col·lectiu. El que passava és que m'han contat que durant els anys 77, 78 cap allà, una miqueta abans que tota la febre ufològica estés a tope, una d'aquestes cridades telefòniques va parlar sobre que havia vist ovnis. I clar, els que estaven allà, locutors, van començar a donar una mica de cova. I la gràcia és aquesta, que van començar a fer befa i des cap d'un parell de setmana van tornar a cridar i supos que no tenen proves però tampoc tenen dubtes que els locutors devien ser molt cristians i devien creure molt, però devien estar una mica cansats de fer un programa a les 3 del matí que no escoltava ningú. Llavors, en la broma de gent que mos crida xerrant tots sobre extraterrestres, van seguir la broma fins que un dia aquell programa que pareixia que no escoltava ningú, l'escoltava més gent de qui pensaven, els van pillar i els van fer i els van tancar el programa dient no són coses que heu de xerrar d'això. Ara, les cridades eren sèries o eren de mentida? Això no ho sabem. El que està clar és que ells els donaven una mica de joc i com més joc li donaven més cridades hi havia, no? I hi havia una cridada que m'ha fet molta gràcia que deien que per donar credibilitat, com va dir, no, és que hi havia gent que era de veres, perquè hi havia un que xerrava amb accent molt malament en castellà, que era nord-americà. Llavors, no, hi ha un militar que ha cridat a una ràdio de Sóller, de l'Iglesi,
És una mica surrealista, però això m'han dit que va passar. La pregunta que tots vos estem fent és exactament què va aquesta gent. Des de l'any 75 o fins al 74, fins al 78 i més enllà, què va aquesta gent? Diremos, cuando sale, al principio que encima del agua se hace como una gran claridad de luz, después ven como el agua empieza a hacer como burbujas y va saliendo, parece, yo todo el luz, yo materialmente yo no puedo confirmar si es metálico o lo que es. ¿Cómo lo veis? Como una bola luminosa. Sí, como una bola luminosa. Vale, llavors una bola luminosa que apareix de la mà que fa barbujas i llavors un altre testimoni de que sortia cap amunt, això és que ho hem vist de més a prop, sortia cap amunt i pum, desapareixia. Llavors, què mos diu en Joan Coll? Sino que llegó un momento en que esas bolas naranjas paseaban por dentro de Sóller, o sea, por el COI, ¿no? Varios automóviles pues las han visto, ¿no? O sea, no és una novetat en Sóller, que més que menys han vist. D'aquestes declaracions que podem extreure? Bàsicament, la llum que tanta gent ha vist és, o la seqüència general és, una llum que neix del mig de la mà de Sóller, del port de Sóller més enllà, surt cap a dalt i després canvia de direcció radicalment. És una llum normalment de color taronja, tirant a vermell, canvia de direcció ràpid i de cop desapareix. No tothom ha vist la mateixa seqüència, però tothom està d'acord en que és de color vermellós i canvia de direcció de forma ràpida. El que diu en Joan té molt de sentit i és la clau de que això, estem parlant avui d'això, que no és que en Joan Coll i en Pep Climent aquells dies anessin tocats una miqueta pels productes que estaven prenent. Que això no entrarem aquí perquè no ens interessa. Que podria ser estar en el seu dret. Però estem parlant de el que diu en Joan és qui més qui menys en Sóller ha visto algo. I el graciós és que té molta raó, perquè això hi ha molta gent que ha vist coses. No tothom pensa que siguin alienígenes, però una cosa que s'ha vist és indiscutible. Ara, la seqüència d'imatges, no tothom veu el mateix. No tothom vol que surti de Seigo, no tothom vol que entri dins el poble, que el que diu en Joan no és que entri dins el poble de Sóller i persegueixi gent, però sí dins la muntanya. També una cosa molt interessant que diu en Joan és que sent. Això li va passar a en Pep Climent, que d'ençà que va veure aquesta llum se va començar a sentir malament i fins i tot va estar malalt durant un temps. No puc relacionar una cosa amb l'altra, no? I no vull avançar als aconteixements perquè encara hi ha moltes coses per explicar. Però sí que és vera que persones que senten coses veuen aquesta llum, a vegades li passa per damunt i senten algun tipus d'escalfred. Hi havia un testimoni molt interessant que era una dona que explicava que mentre rentava els plats al vespre i tenia la finestra que donava a la muntanya a veure això i va sentir un escalfred que explicava que li veuen uns despeus que li van a pujar fins als genolls i li va agafar fins a la naturalesa. La naturalesa que cadascú, que la va com estranya. Llavors, ho explicava amb una sensació de que saps això que tu ofegues, però en lloc de l'estómac li va agafar una miqueta més a baix. Llavors, no sé exactament com us estava explicant d'aquesta dona, però m'ha pareixia molt interessant. Jo sabia que sentia coses, això no és discutible. En aquests anys el que va passar és que el bar Memphis va agafar cada vegada més fama. Fama perquè era un bar que agradava, evidentment, però també perquè en Joan tenia aquest tot de misticisme i explicava coses extraterrestres, d'ovnis, d'energies, i després explicarem el tema del Buda o de la deessa budista, que això atreia molta gent. No només la gent de Sóller, sinó que a poc gent de totes illes sabia que contava coses i vaja, va començar a treure el que se diu el locus, a treure el locus, que no li vull dir locus en Joan, però bueno, entre hippies, místics, il·luminats. Recordam que el bar Memphis estava presidit per una deessa budista. Llavors, quina és la història que hi ha darrere aquesta deessa budista? No té una relació directa amb els extraterrestres, però crec que sí que te dona en compte quin és el moment de l'època i com era en Joan. Us heu d'imaginar un bar decorat de mallorquí normal, amb coses d'extraterrestres, i de cop hi ha una deessa que en Joan no és que fos budista, però no deixava de ser fill del seu temps. Llavors, clarament era ateu o no creia en la religió cristiana, però sí que era una persona espiritual. I en aquell moment heu de recordar que en els anys 60 i 70 hi havia els Beatles, tema psicodèlia, va entrar molt fort el tema New Age, el yoga, el veganisme, les noves sensibilitats espirituals, podríem dir. I, clar, en Joan no és que ho fes aposta, però sí que va viure aquesta energia i se va posar una deessa budista que en aquell moment... Després explicarem de com va venir aquesta deessa, perquè no és gent fàcil tenir una deessa budista i té història. Llavors, només com a nota curiosa, el responsable també directe de que se posés tan de moda les religions orientals és també per un mallorquí, no sé si ho sabíeu. En Joan Mascaró era de Santa Margalida,
va ser el traductor directe de sànscrit a l'anglès de Lands of Fire, que era un llibre de religió. No conec gaire la història de la religió hinduista, però va ser un traductor de llibres més importants de espiritualitat, religió i filosofia orientals a Occident, directament de sànscrit. I mira tu per on, que en Joan Mascaró va arribar a ser tan famós, tan important, que hi ha un programa de tele on surt ell i en George Harrison dels Beatles, on intercanvien unes paraules, perquè en George Harrison se va inspirar moltíssim pel llibre de Lands of Fire, que li va dur a escriure la cançó de Einer's Light, i de qualque manera li va dedicar a en Joan Mascaró. A bottle of whiskey, I would say, gives us pleasure, gives us something transient. If I drink it, somebody else cannot drink it. But an experience of joy, even the experience of a poem or of a music, of contemplation of nature, we all can have it. And therefore, that higher experience, we call it joy. Això és un petit incís per explicar que tenim qualcú de Santa Margalida, en Joan Mascaró, que també va ser indirectament responsable de que hi hagués una adesa budista en aquell bar, però no només d'això, sinó que va ser responsable de que els Beatles tinguessin aquest gir a la Índia i tant d'altres músics i tota la cultura en general. Anem al tema del Buda que estava en el bar Memphis, que fa una estàtua d'una desa budista allà al mig, i que en Joan atribuïa una sèrie de propietats que això és el que la fan molt especial i fan que el bar encara fos més impressionant. Per exemple, diuen que aquella estàtua no transmetia electricitat. No, li posava electricitat i no la transmetia. Bueno, cosa curiosa. Tampoc se corrompia en l'aigua. I això, per demostrar-ho, en Joan la va ficar dins la banyera que estava allà en el pis de dalt i li posava aigua rajada. I diu que va estar setmanes amb aigua i fa venir la gent per dir-li, veus, du una setmana aquí dins la dutxa i no s'està corrompent, no? Ho demostraven els seus clients, diguem, vine i ho veuràs. També diuen que canviava de color, depèn de lo que tu sentissis. És a dir, tu la miraves i si menties o no menties canviava de tonalitat. Li donava aquest tipus de sensació. Tampoc s'engalantia en el foc, deu que si li tiraves dins el foc i la tres no cremava. I una altra cosa que també m'han contat, que m'ha pres molt divertida, és que en Joan estava allà escurant, amb les mans ocupades, i estava la música amb un volum, i de cop de... tal, baixa el volum! I li de l'estàtua i de cop baixava el volum. Però clar, jo aquí pens, jo no me crec que l'estàtua... Bueno, bàsicament, si no se va avançar 500 anys a l'Alexa d'Amazon, no? Podria ser que s'hagués avançat i en Joan s'hagués inventat, a través dels poders místics, una Alexa. No deixa la graciosa la connexió entre l'espiritualitat i la tecnologia actual. Però bueno, això dona per un altre podcast. Però l'altra visió és en Joan fa qualque tipus de truc de màgia, qualque tipus d'engany, per fer creure que pujava i baixava el volum, xerrant en l'estàtua. Això ho guardam un caixó perquè tornarem a parlar de l'estàtua, però només per dir-vos que l'estàtua també cedia com a imant perquè hi anava molta gent i formava part just el mateix any de lo mateix. Hi ha extraterrestres que ens venen a visitar, ens vendran a cercar, a la vegada que aquesta estàtua ens provoca una sèrie d'energies i potser han vengut perquè són atrets per aquesta estàtua, tot formava una mica mateix de l'univers cosmològic màgic, no? Tornem en el fil. Dia 11 de cada mes sortia un grup de gent a veure l'extraterrestre. En Joan Coll i en Pep Climent eren com més instigadors, però ja s'apuntava qui volgués. Al principi eren 5, 10, després van ser 20, bueno, anaven oscil·lant, més o menys. Un viatge comú o un pla comú, dia 11 de cada mes sortia a veure ovnis. Pensava en aquell moment, no hi havia túnels, havien venit de més en fora, s'havia de xupar moltes rodes de cotxe i a més havien d'anar a dalt de tot el Puig Major, que això és una hora de cotxe pujar i una hora de baixar i a dalt de tot no hi ha res i a vegades fot una rasca impressionant. Era com en lloc de sortir de festa, no? Anaven a veure ovnis. No diré que sigui més sa perquè no sabem el que prenien a dalt, però bueno, m'apareix com a mínim fem una mica d'esport. Ah, i una cosa que no es va dir que va passar en aquell mateix any és que el 12 de novembre se va projectar la pel·lícula de Steven Spielberg, Encuentros en la tercera fase. Que això no és casualitat, no sé si van projectar la pel·lícula i això va inspirar la gent a pensar més o que el cine fantàsia va dir epa, això està molt de moda i llavors posarem aquesta pel·lícula que ho rebentarà. No sé què va anar primer, però m'ha pareix com una data curiosa. Ara sí,
Ara sí que per fi estem l'any 1978, l'any més important de l'ufologia nacional. Aquest any sí que les coses comencen a precipitar-se i no només hi ha fotografies, sinó que hi ha vídeos, hi ha testimonis gràfics i una gran trobada en el final. Però abans de seguir, recordar-vos que això és un home tot sol. Jo soc en Guillem Miró, estic gravant a casa nostra, aquest podcast meravellós. Són les 3 de matí i deixeu-me que us deixi amb una música meravellosa mentre m'aprenc el meu cafè. Moltes gràcies. Ara sí, som dia 1 de gener del 1978, el dia que se fa la famosa fotografia que dona la volta al món. Una fotografia feta per en Pep Climent i en Joan Coll que fan des del Mercat de Solla. Aquesta fotografia la publiquen El Pueblo, Las Provincias, El Mundo, l'ABC, El País, La Vanguardia també, El Periódico, bueno, per tot. També aquesta fotografia arriba a Londres, arriba a Alemanya, arriba a França, arriba a Itàlia, arriba per tot. Llavors, què fa especial aquesta fotografia i no les anteriors? Bàsicament perquè aquesta fotografia existeix. Les anteriors varen existir, però o se van perdut, o no se varen publicar, o el que fos. El que he explicat abans, que una fotografia que suposament provava l'existència d'un ovni, se va perdre una reacció de diaris. Llavors, aquesta sí que existeix, sí que la publiquen, i una vegada la publica un diari, podeu imaginar que es comença a replicar per tot. I va fer com un efecte dominó, i se va publicar a Espanya, pues, el diari El Pueblo, Las Provincias, El Mundo, l'ABC, a moltíssims. També va anar a diaris internacionals, que va fer el salt internacional. Per què va fer la fotografia del salt internacional? Aquí hi ha gent que diu que el que passa és que al bar Memphis hi anaven també molt de turistes, molta gent de fora, i entre ells hi havia un periodista anglès que fa feina en el Daily... no me'n recordo el nom. El Daily Today, una cosa que és igual, un diari d'aquests més prestigiosos. I per lo que fos, va presentar aquesta fotografia d'en Joan, perquè el coneixia, li va dir al seu jefe, al seu cap, li va dir que faria tal, i va fer un article a peu de pàgina, així petitet, però va tenir més èxit de l'esperat. Llavors, clar, se va començar a replicar, també se va publicar a Itàlia, a Alemanya, i el que han dit abans, les petites revistes aquestes d'ufològiques, clar, si un diari important treu una fotografia que tu no tens, aquí supos que entra en vejor ganes d'investigar. Llavors això va fer que revistes com Stendesk s'interessés moltíssimes per la fotografia i publiquessin una revista que se reparteix per tota Europa, que van traduint d'idiomes, perquè participen... És una revista molt interessant que la podeu trobar, que participen gent, encara la publiquen, ara és molt més senzilla, que era gent de tota Europa que explicava el que havia vist i no havia vist. Llavors s'anava traduint en diferents idiomes i se publicava com un fanzine. És superinteressant. Llavors li dediquen un capítol sense a la fotografia i expliquen si ha estat manipulat, no ha estat manipulat. Llavors l'explicació que te donen és... Clar, ells són gent molt sèria i agafen les fotografies. Això pot estar fet en lleixiu i fan les proves de si està fet en lleixiu, si està fet no sé què. Van demanar l'original en Joan i la van escratjar. Llavors ells demostren que la fotografia és real i la llum que se veu és real. Llavors, no hi ha cap tipus de dubte. I això fa, clar, la bolla se va fent gran. Però és que, a més, la cosa no acaba aquí, perquè aquesta fotografia, a part de publicar-se per mitja Europa i estar per tot, va passar una cosa que encara va donar més ales o encara va posar més llenya en el foc. El que va passar 3-4 dies després de que se publiqués la foto als mitjans de comunicació és que varen aparèixer els militars, va arribar un cotxe militar i va baixar i va entrar en el bar Memphis. I li van dir, Joan, què tens? I en Joan van explicar que ell va estar contentíssim de veure els militars explicant-li gràcies, per fi heu vengut perquè estic tot sol investigant. Llavors, veniu a casa meva que té moltes coses. I el militar, sí, clar, ho volem veure tot. Però el militar resulta que no anaven en la intenció de gràcies Joan, te ficarem a la investigació ufològica. No, Esteve van anar a casa seva, diuen que van ser molt educats. En Joan li va començar a ensenyar tot.
I evidentment els militars no anaven allà a ajudar-los, sinó que anaven a requisar el material. Llavors se van endur totes les fotografies, tots els escrits que teníem. Si no fos suficientment que la fotografia dona una volta a mitja Europa, digue-li que de cop venen els militars. Això va fer una altra notícia i va donar encara més credibilitat. Si abans era una llum que no sabien què era, ara seguim sense saber què és. Però el que sabem és que els militars no volen que sapiguen la veritat. Entre la gent que va ovnis en aquella època, també va passar el cas Manises, que just a la mateixa època un pilot d'avió va dir que va veure unes llums que volaven, no sé si eren 3 llums de color foc, de color taronja, i que els va començar a seguir, i està tot gravat, està a YouTube, podeu cercar els àudios, que hi demanen el seu tinent o qui sigui, dient que faig, i diu, bueno, investiga què és, i dona gas, investiga, o sigui, intenta perseguir, però les llums van molt més ràpid que ell, i que fan paf, i desapareixen. I esclar, estem parlant d'un militar professional, que anava amb un caza professional, que una llum se li van escapar. Ja, aquest home també el van entrevistar i també va omplir moltes portades. Després de tot això també hi ha testimonis de Soia que anaven freqüentment a veure extraterrestres, que hi ha gent que directament diu, què feim avui vespre? Bueno, podem anar a veure ovnis, anem si veiem qualcun. I anaven allà dalt de tot de la muntanya, a la i esperaven hores i hores, i diuen que tard o d'hora, com esquiveu una estrella fugaz, la diferència és que els moviments eren erràtics. Una estrella fugaz fa xip i és petita, doncs deien que fa un moviments estranys i desapareixia. En aquella època va arribar en Jiménez de l'Oso a Soia i va començar a entrevistar gent. Si s'acaba per internet trobareu una entrevista dels anys 80, però me consta que va venir abans i va fer altres entrevistes. Llavors, claro, va entrevistar gent com Don Pedro Crespí, que ja ha explicat que és el tinente coronel d'Ejército del Aire, que era que militar una mica rebel. I escolteu el que diu perquè me pareix que no té desperdici. Sí, naturalmente hay cosas que dan mucho que pensar. Por ejemplo, mismo, toda esa encrucijada cósmica Tau, que vemos que todos los nombres que aparecen en el Tíbet a lo largo de un paralelo y a lo largo del meridiano, todos empiezan por la letra T, desde Taimir, Tunguskaya, Tíbet, Tasmania, y lo mismo dijimos desde Tel Aviv hasta Tokio, Taipei, Tíbet, Turquistán. Sí, llama mucho la atención. Llavors, claro, aquest militar va donar encara més ara i més enemic d'en Joan Coll, i l'ajudaven les investigacions, que poden dir. Però un tipus que era escèptic, són militars, jo crec en la veritat, no crec en sus ovnis, però, com us he dit abans, va dir la famosa frase de algo cierto debe de haber. Ara ve del que m'apareix més interessant, que va ser el dia que en Joan Coll va ser abduït. O com a mínim, això ho va dir ell.